perquè a més el poble de Catalunya ja no pot resistir més a aquesta situació. I ara n'hi ha il·lusió, n'hi ha esperança i n'hi ha mobilització. I això no es pot perdre. Perquè si no, aquesta il·lusió, aquesta esperança i aquesta mobilització es pot convertir en desexcís, en frustració i en mobilització, però ara. Un dels temes que vam destacar més a la premsa internacional, l'11 de setembre, és que era, de feia molts anys que no es veia a Europa, una manifestació on la gent estigués somrient, on estiguessin les famílies senceres, on hi hagués il·lusió, on hi hagués alegria.